Vale, o sigui, a veure, bàsicament el que tu tens és aquest triàngulo, vale? Que és el triàngulo de Tartaglia. Tartaglia, per molt que s'escrigui Tartaglia, vale? Així, has de dir Tartaglia, perquè si no el profe et rebenta com m'ha rebentat a mi a classe, vale? Per tant, tens el triàngulo este i el que tu fas aleshores és començar a escriure unos a los lados, vale? Vas fent pisos. Imagina, això és el primer pis, això el segon, després aquí el tercer. Vas fent unos per la puta cara, vale? I aquests uns, aquests números que poses al triangle són els coeficients, vale? Els coeficients de, per exemple, a quadrat, vale? A més b elevat a 0 és el primer pis, doncs això és igual a 1. I el coeficient de 1 és 1, perquè té un 1 aquí multiplicant-ho, per tant, coeficient 1, vale? Entonces, després, a més b a la 1, vale? Tens dos uns, perquè és a més b. Vale? I aquest és 1, i aquest és 1, són els dos coeficients, per tant, els dos coeficients els tens aquí apuntats. I després, clar, com fas a més b quadrat, aquí tu ja saps que és a quadrat més 2ab més b quadrat. Doncs aquí tu el que fas és poses coeficient 1, coeficient 1. Aquí tens coeficient 2, doncs aquí poses coeficient 2, i aquí tens coeficient 1, poses coeficient 1. Ara, quina és la cosa? Tu aquí poses el coeficient 2, vale? I si t'hi fixes, això serà sempre, vale? Si ara fem a la més b, a la 3 serà igual, ara veuràs. La cosa és, aquí 1 més 1 dona 2, i aquí 1 més 2, doncs aquí poses un 3, 2 més 1, doncs aquí poses un 3, i així contínuament. Aquí 1 més 3, aquí poses un 4, 3 més 3, aquí poses un 6, 3 més 1, aquí poses un 4, i després a les cantonades 1 i 1, i això serà per la més b elevat a 4, vale? I aleshores, amb això tu ja saps que els coeficients d'això serà 1, això és a la 3, 1, 3, 3, 1, i vas sumant, i aleshores després el que diu és que tu això ho tens elevat a 3, per tant comences amb algo elevat a 3 i l'altre elevat a 0, vale? Que és la b, està elevat a 0, per això no la posem. Després, aquí ara la a baixa i la b puja al seu exponent, ara la a és a la 2 i la b és a la 1, ara la b, o sigui la a és a la 1, la a baixa i la b puja, la b és a la 3, i després la b és a la 4, perdó, la b és a la 2 aquí, i després aquí la b és a la 3, i la a és a la 0, per tant és 1, per tant no la posem. I així contínuament, amb a més b elevat a 4 és coeficient 1, 4, 6, 4, 1, i entonces aquí doncs poses, comencem amb el coeficient màxim, que és a elevat a 4 i b elevat a 0, més 4 elevat a 3, la a baixa 1, la b puja 1, més a elevat a 2, més b elevat a 2, la a baixa 1, la b puja 1, més 4 a elevat a 1 i la b elevat a 3, perquè la b puja 1, la a baixa 1, i per últim a elevat a 0 i b elevat a 4. Això és bàsicament el del triàngulo de Tartaglia este, i és només això, és molt bàsic. Si memoritzes com funciona el triangle, doncs no cal que facis les multiplicacions rares per fer això, sinó que simplement si entens com funciona, pues ja lo tienes hecho.